Fernando, com estàs? Muy bien. Heu canviat la taronja pel caqui. Per què? La taronja peguem pràcticament diners tots els anys i en el caqui podem arribar a replegar 200-300 euros per fanecar. La Ribera, zona tarongera per excel·lència i ara zona caquiera. En 2 anys, 3 anys hi haurà més caqui que cítrics. La taronja és impossible. La taronja està morta. Quan vas arrencar tots els tarongers per a plantar caquiers, què? Tardes 2 o 3 anys en agarrar la determinació d'arrencar-ho. No ho arrenques el primer any. Tardes 2 o 3 anys en dir hasta sí. Este caixó, quants quilos hi ha així? Ahí estarà al voltant de 20 quilos. Preu de mercat al consumidor, el caixó sencer, 25 euros. El llaurador, què es queda? Al voltant de 8 euros. Què costa de produir una faneca de taronges i què costa de produir una faneca de caquis? Una faneca de taronges, uns 450-500 euros, i una de caqui pot estar en 250, 300. Però, clar, si li sumem que la producció és triplicar, doncs això aconsegueix que els marges encara siguin més grans. Bon dia. Està collint, vostè? Jo no. Jo acabo de plegar a l'aixecant d'altres llebres quilleres. I no s'anima a plantar caqui? Ja n'he tinc plantat. També. I taronges ne té? Més encara. I què li va millor, la taronja o el caqui? Hasta ara molt millor el caqui que la taronja. La taronja l'any país que diu que s'ha reviscat un poquet, però l'any passat molt malament. L'any passat un desastre. Va haver cooperatives de Castelló que l'han pagat a 0. No 0,1 ni 0,2, 0,0. No li dona llàstima? Perquè això que dius tu ho diu la meva dona també. Oi, el pobret arbre, tu és el que està patint, el que patís sóc jo quan no té collita. Què passaria si hi haguera superproducció de caqui? El mateix que la taronja. El clot. El preus a terra. La solució, quina seria? Pues torna a canviar. I no seria més fàcil un control o una regulació? És impossible. Seria l'ideal, però no. S'ha d'intentar ficar uns preus mínims de venda, però el mercat no ho entén, això. No entén que un producte del camp pugui tindre un forfait i pugui tindre uns beneficis. Sí que ho entenen en un tornillo, o sí que ho entenen en un got de cafè. El normal és que estem habituats a ser els últims. Van tots cobrant pel camí i el que queda és per l'amo. No mos agrada. No mos agrada perquè no saps mai en la vida si t'ha anat bé o t'ha anat mal. Ho saps al final, i al final ja és fer tard. Això per què ho consentiu? Bona pregunta. Ho consentim perquè som 4.000 persones o 5.000 persones oferint i són 4 persones comprant. Fernando, el caqui ha substituït a la taronja. Qui substituirà el caqui? No ho sé, jo crec que el kiwi siga el producte del futur. Precisament a un camp de kiwis me'n vaig jo ara. Ja me diràs.